Bon dia, Quique. Bueno, primer de tot, una mica una valoració d'aquest inici de temporada, sobretot també, i que m'agradaria que ens... que en quin moment prens la decisió de la destitució d'un FUE i què és el que et fa prendre aquesta decisió? Bueno, bon dia a tots. Aquí estic amb una altra roda de premsa que no m'agradaria estar, però és la realitat. Bueno, la sensació que tinc és que portem 12 jornades i l'equip, doncs, el que m'ha transmet no és el que crec que m'agradaria sentir. I d'aquí una miqueta, doncs, a que crec que han hagut un inici de temporada que molt irregular, on crec que hi ha tres minicrisis, o quatre. Recordo primer ja després d'Albacete, que la sensació, doncs, no vam sortir contents. Després l'equip es va recuperar amb dos partits guanyats. Tornem una altra vegada al partit que ha dit Almeria, que també tenim la sensació de que l'equip torna a caure. Ens tornem a recuperar amb els partits del Deport i Santander, i després, bueno, tornem una altra vegada a caure amb aquests dos últims partits, que torna a donar la sensació de que l'equip, doncs, bueno, no té una línia ascendent, sinó té una línia irregular. I llavors jo convic això des d'una manera de sensacions, des de veure que realment l'equip està en una direcció o no. I jo la sensació que he tingut aquests 12 primers partits és que ara mateix, doncs, no hi ha una sensació de que l'equip va a més, i per aquí ha vingut aquesta decisió de prendre una situació que jo sempre dic el mateix. Al final no s'han de buscar les responsabilitats, perquè aquí cada un assumim les nostres responsabilitats. Vull dir, jo estic convençut que l'entrenador, com va parlar ahir, assumeix les seves responsabilitats, jo tinc les meves responsabilitats i els jugadors tenen les seves responsabilitats. Vull dir, i això és així. Vull dir, aquí no tenim que buscar culpables, perquè crec que no hi ha un culpable. Però sí que s'ha d'intentar buscar. Jo tinc una manera de pensar que tinc un objectiu molt clar, vull tenir determinació a aconseguir aquest objectiu i tinc que prendre decisions. I com tinc que prendre decisions, doncs, he decidit aquesta situació. També m'agradaria aquí agrair-li al míster, perquè crec que és una persona, com bé va dir ahir, que jo el vaig fitxar perquè crec en ell i segueixo creient en ell. Això no, per mi no canvia res. Crec que és un gran entrenador, una gran persona, però que el futbol, les coses tenen que fluir o no fluir, i de moment, doncs, no estan fluint, i ell crec que assumeix la seva part de responsabilitat. Lògicament està decepcionat, perquè lògicament a ningú li agrada que el treguin, i que estic segur que ell sent que ho podria tirar això endavant, però al final estic per prendre decisions, i ara he pres aquesta decisió perquè crec que ho tenia que fer. Bon dia. Vale. I no només això, sinó que Juan Carlos Moreno és l'encarregat d'agafar, com a mínim aquest diumenge, doncs, les directrius de l'equip. Això assenyala un FUE com a únic responsable. Ja sé que era el màxim responsable, però amb aquesta decisió sembla que sigui bàsicament l'assenyalat. Bueno, no continua ell, no continua també el seu fill, que també està dintre del cos tècnic. Com ja sabeu, nosaltres aquest any vam crear una aposta de portar un líder i tenir gent de la casa que pogués acompanyar-lo, no? I la veritat és que en cap moment vaig plantejar això perquè arribés a aquest moment. És obvi que al final, si fico aquesta gent, és perquè jo tinc confiança en aquestes persones que estan treballant més a l'ombra, però a la vegada creia que tenien que començar a tenir capacitats per poder estar a primera fila. I ara arriba un moment que bueno, ve un moment d'impàs, i la meva decisió és que de moment Juan Carlos Moreno, que és una persona que jo conec molt i que tinc planíssima confiança en ell, doncs, agafi les rendes de l'equip, i que les altres persones que estan treballant, que jo sé que estan capacitades, doncs, l'ajudaran per intentar, doncs, que el partit del diumenge el puguem intentar guanyar. I
segur que la pregunta me la fareu després, quin temps està en aquesta gent. Jo l'únic que m'interessa és el partit de l'Alcorcón. Tinc molt clar que és el partit més important de la temporada, perquè és el següent i perquè tenim que canviar dinàmica i tenim que donar sensacions positives, tenim que donar-li al públic sensacions d'alegria i de vitalitat, i és el que estic intentant aconseguir. Això és futbol, no és fàcil, esperem els aconteixements el diumenge i a partir d'allà doncs, prendrem altres decisions o no. I amb el mateix cos tècnic, creus que és possible que hi hagi aquest efecte revulsiu que es necessita? Creus que la plantilla doncs, donarà aquest plus que sempre solen donar quan hi ha un canvi a les banquetes? Si no ho creiés, no ho faria, això és obvi. Si crec que també, torno a repetir, crec que el primer responsable em sento jo, i torno a dir-ho, i hi ha 25 responsables més que ells ho saben perfectament. Estic convençut que ho tenen claríssim, que ells no estan donant el seu màxim rendiment, i aquí no es tracta de que aquestes persones que ara agafen a l'equip facin un pas endavant o donguin la tecla, sinó que tots els que estem al seu entorn fem un pas endavant. Crec que no tenim que obviar que això és un objectiu comú, sempre ho he dit, no és de l'entrenador, no són dels jugadors, no és de la direcció esportiva, és de tots. I aquí estic al mateix punt, crec que tots tenim que fer un pas endavant. Hola, Quique, què tal? De cara al partit de diumenge hi ha Moreno, però paral·lelament estàs buscant un nou entrenador o ho deixes tot el que esperi a les pròximes jornades, els pròxims dies? La meva obligació és treballar per al club i buscar les millors, el que jo sento que serà millor per al club. Jo òbviament, faig aquest moviment perquè crec que pot ser positiu en aquest moment, i no tinc que obviar que el diumenge hi haurà un resultat, hi haurà un partit, hi haurà unes sensacions que poden ser bones, poden ser regulars o poden ser dolentes. I tinc que treballar perquè està preparat per si són bones o per si són dolentes. Llavors, la meva idea és treballar, és intentar tenir les idees clares, els arguments clars per convèncer a tothom que el que estic fent és el millor. Sé que ara mateix el primer que té que estar qüestionat sóc jo, perquè sóc el que estic també fallant, i tinc molt clar que el meu crèdit també s'acaba. I si faig tot això és perquè vull intentar revertir aquesta situació i vull intentar demostrar que les coses les puc fer bé i demostrar a tothom que pot confiar en mi. Bon dia, Quique. No hi ha cap mena de dubte que hi ha una relació professional, però també personal, amb l'entrenador que s'haurà a la banqueta, Juan Carlos Moreno, de ben segur també heu parlat, i que amb la confiança que tens en aquest diumenge, doncs esperes canvis. Has dit de sensacions, però jo et pregunto quins canvis també a nivell futbolístic, a nivell tàctic, a nivell d'esquema, a nivell de com ha de jugar a Girona per millorar. Juan Carlos Moreno arriba aquí de la meva mà fa ja 3 anys i més. Ell era entrenador i no estava dintre de la direcció esportiva, i venia del Numància, i si el firmo és perquè sento que és una persona preparada. Per això vull estar dirigint aquesta setmana el partit del diumenge. Com jugarà? Jo no sóc entrenador. Crec que no és la meva parcel·la. Ell, si el poso és perquè jo confio en ell, és el que té que prendre les decisions de com vol fer jugar l'equip. Tinc clar que ell porta anys, que coneix l'equip, que coneix a tot el que ha passat durant aquests moviments. Va viure els moments de l'ascens, va viure els moments de l'impàs amb Eusebio, i ara ha viscut aquest moment d'un Zue una miqueta més dins, no? L'ha pogut olorar molt més, i crec que està capacitat per fer-ho a la seva manera, i crec que ell serà el que tindrà que donar aquesta resposta el proper diumenge.
Hola, Quique, bon dia. Demano disculpes si quan contestes m'aixeco i me'n vaig, és que estic a punt d'entrar en directe, però després recuperaria el tall. T'ho dic que no diguis aquest, no li interessa el que explico. No, al contrari, molt. Sí, podem riure, però t'ho explico abans. La decisió a la jornada 12 ve deguda a que la paciència la vam acabar tots plegats, i quan dic tots plegats dic també el director esportiu l'any passat, sense fer el pas que no es va fer? Bueno, ta pregunta també me l'esperava. Lògicament, sabem tots una miqueta de la situació que vam viure l'any passat, però segueixo dient el mateix. La gent es creu que l'any passat jo no vaig destituir el míster perquè vaig ser tou, molta gent se m'ha comentat, no, és perquè creia que se n'en sortiria i perquè les circumstàncies eren totalment diferents. Crec que són dues circumstàncies molt diferents, no tenen res a veure com arriben, en el moment que arriben, amb les circumstàncies que està el club ara mateix, amb la pressió que existeix avui, diferent a l'any passat. Jo crec que el que parlar del passat no tinc moltes ganes, però crec que ja ho vaig parlar després de la roda de premsa que vaig fer a l'estiu passat, del per què, i crec que vaig ser molt concret i vaig ser molt, molt precís en cada una de les meves decisions. Per què? Gent pot estar a favor, gent pot estar en contra, lògicament, i respecto només faltaria l'opinió de tots. I puc parlar de la Dara. La Dara sí que és una sensació de que, com he dit abans, noto massa irregularitat, noto una sensació de que l'equip no fa passos. I noto que aquest equip és capaç de guanyar 3 partits ara, però això és molt llarg i necessito regularitat, necessito mentalitat, necessito algú, i ara mateix doncs, no tinc aquesta sensació. I això no vol dir que un futbol no estigués preparat, és que el que vull és trobar-ho i trobar-ho a lo millor que la gent vegi que venint un nou entrenador, doncs, hòstia, això tornem a començar de zero, a tenir humilitat, paraules que jo crec que es tenen que tornar a retrobar-nos, a sentir-nos, a veure que el club sí que ha fet un pas endavant, però a la vegada ha fet també 2 enrere ara, no? I que això és molt complicat i que quan no tinguem valor, si no tinguem una sensació d'unitat tant de l'afició, no? Jo crec que ahir també una pregunta molt, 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 molt bona va ser la que se li va fer al míster i com la va respondre ell, jo crec que no la tinc a respondre jo perquè la va respondre ell al 100%, doncs jo crec que aquest és el punt d'humilitat que tots tenim de tornar a tenir i, bueno, i en aquest cas, doncs, com sempre es diu tòpicament, que els entrenadors són els primers que cauen, no? I això és un tòpic, però és una realitat. Potser soc més culpable, potser els jugadors són més culpables, però tenim que buscar alguna sensació per canviar aquesta sensació que crec que la tenim. Vull dir que l'equip és irregular, que l'equip és capaç de tal... Bueno, jo tinc aquesta sensació. I després una altra cosa que penso que es parla molt i molt i molt és que tenim el millor equip, tenim la millor plantilla, i això és mentida. Vull dir, no tenim ni el millor equip ni tenim la millor plantilla. O almenys amb aquestes 12 jornades no s'està demostrant. I ho segueixo dient, el millor equip i la millor plantilla són els que ho demostren. I això és el que tenim que fer tots, demostrar-ho i quan acabi la temporada parlant-ne. Però ara mateix jo crec que, òbviament, no som el millor equip ni la millor plantilla. Sí, i una segona també per part meva, si te la puc fer directa, diguéssim, fa tota la sensació que Juan Carlos Moreno ha de ser un impàs aquest diumenge, en fi, ja has explicat abans que no. Si fos un impàs i no hi ha un substitut ara per Juan Carlos Unzué, és que el director esportiu no sap on va o és que sap molt bé on va i sap molt bé qui vol i per això un impàs d'un cap de setmana? Jo, home, cada un té els seus valors i les seves maneres de treballar. Jo tinc una manera de treballar que puc assegurar que fins que jo no s'ha acabat o he decidit que s'ha acabat el nom d'Unzué, jo ni m'he reunit ni he pensat en ningú més. Perquè crec en la persona que està i crec en el que hi ha. Està clar que ara és una situació diferent. És una situació en la que jo penso que si poso Juan Carlos Moreno és perquè sento que això ho pot tirar endavant. I al seu costat amb Chicho, amb Omar, amb tota la gent que està dintre del seu. I ho sento perquè crec que ho poden fer. Això no vol dir que està clar que sí que tinc a treballar aquesta setmana. En què pot passar si diumenge les coses doncs, no m'adonen bones vibracions o no m'adonen bones sensacions? I així ho dic i sí que em reuniré amb gent que pot tirar això endavant i sí que sé el que m'agradaria portar per intentar aconseguir l'objectiu.
La pregunta pot ser, seguiràs més la situació del Barça, no sé què, un clàssic, esteu parlant tots, o aniràs més a el que feia Machín i tal? És la pregunta de tots. Jo tinc molt clar que el que vull és pujar. I si trobo el bon entrenador d'aquí, el faré, i si trobo el bon entrenador d'aquí, el faré. I aquesta és la veritat. Vull dir, no vull avui posar un nom o quina idea, sí que tinc una plantilla que tinc que saber-la fer funcionar. I això és el que estic buscant. Hola, bones. Després de dos entrenadors amb un perfil futbolístic força similar, ara parlaves que l'equip estava funcionant una mica irregular durant aquesta temporada i parlaves una mica de que no volies establir o quin entrenador s'havia de fitxar. Però el que creus és que potser s'ha d'abandonar durant un temps la filosofia de joc que aquesta última temporada i mitja s'està tinguent per tornar una mica als orígens que havia portat el Girona a primera i que sobretot la gent i l'afició se sentia identificat? Bueno, jo el que vull és, com he dit abans, és aconseguir un objectiu amb determinació i vull portar una persona que estigui preparada per aconseguir això. A l'estil de joc, moltes vegades ve donat també per la tipologia de jugadors que tens. Jo crec que tenim uns jugadors que realment sento que a la segona divisió poden ser més protagonistes amb pilota que no sense pilota. Però a la vegada s'està demostrant que de moment no estan còmodes també d'aquesta manera, no? Llavors el que buscaré o intentaré retrobar és una persona que estigui preparada a nivell de fam, de mentalitat, de gana, de moment, per tirar aquesta plantilla, o que jo també vegi que els seus ulls li brillin veient l'equip que hi ha i que senti que amb aquesta plantilla, fent el futbol que tingui que fer, el pot ficar a l'objectiu que tots volem. I aquest objectiu doncs, és intentar estar el més alt possible, si pot ser directe o si no, amb un playoff, però sí que tingui una determinació com la que jo ara mateix estic parlant o sento que es té que tenir per intentar aconseguir l'objectiu. Una última pregunta. Has dit que com a principal culpable de la situació eres tu, que fins i tot et podies arribar a sentir qüestionat. Et sents qüestionat, diríem, pels propietaris del club, per l'afició que creus que després d'estar xiulant en alguns moments algun jugador i fins i tot l'entrenador creus que es pot girar cap a tu ara com a culpable de la situació o per qui te sents assenyalat? No, pel futbol, vull dir, per la realitat. Vull dir, no, jo vinc de baix i jo sempre ho he dit, quan anàvem pujant, jo us anava dient algun dia això baixarà. I tot el que és avui flors, demà no seran flors, seran més bé tot el contrari. No? I ara no és que jo no em sento assenyalat per ningú. És la meva sensació, les meves vibracions, jo em sento culpable, no em té que assenyalar ningú. Vull dir, jo sempre ho he dit a totes les rodes de premsa que tinc la gran sort que tinc un club que confia en mi i tinc unes propietats que confien en mi i segueixen confiant en mi, que jo això a vegades m'estranya a mi mateix, vull dir, perquè realment és de valorar, no? que després d'un descens t'adongui tota l'oportunitat de seguir confiant en tu i que avui segueixi sentint que confien en mi. Però jo no sóc tonto, jo vinc del món del futbol i igual quan les coses anaven bé, doncs, se m'afalaga i la gent estava contenta a Girona, avui no està tan contenta amb mi, és lògic i és respectable, només faltaria. I jo sóc el primer que em sento així perquè sóc futbolista, he sigut primer futbolista i ara sóc director esportiu i això és una ABC del futbol. Com ho tinc que intentar superar? Pues amb determinació, amb el que crec, intentar que tothom posi el seu lloc a cada un, que és el que estic intentant fer. Vull dir que aquí no ens traiem culpes, no és que el míster, no és el míster, som tots els que estem fent això. I diguem-nos la cara i anem amb determinació a intentar aconseguir les coses. I una miqueta és on estic. Vull dir, jo crec molt en aquest jugador, sempre ho he dit, amb aquesta plantilla que he fet, perquè l'he fet jo, i confio ara en Juan Carlos Moreno i en el seu cos tècnic nou, i si la setmana que ve es pren una altra decisió és perquè confio que jo anirà per aconseguir un objectiu. Fins on arribaré jo? Això ho determinaran altres, no jo. Hola, Quique, només una cosa, tornant a l'Unzué, has parlat de quatre minicrisis, no sé quin moment vas veure que ja n'hi havia prou, que no anàveu enlloc o on volíeu,
si et vas plantejar la destitució abans de fer-ho ahir, no, després d'algun altre partit. Abans no, però ho hagués fet. Si hagués sentit que tenia que haver-lo fet abans, ho hagués fet. Jo, la veritat és que les minicrisis ho parlo des d'una perspectiva de regularitat. No ho dic en plan, al final estem a la jornada 12, però sí que aquesta sensació de que hi havia moments que l'equip no acabava de trobar el rumb. No? I sobretot hi ha partits que he guanyat, que jo m'he anat preocupat. I sento que a vegades a mi em preocupa més quan guanyes i hòstia, les sensacions no són bones que quan perds i les sensacions són bones. No? Jo crec que han hagut de tot. Jo crec que durant aquestes 12 jornades han hagut moments que l'equip ha perdut, però les sensacions, hòstia, semblava que hòstia, ha hagut mala sort o ha hagut situacions que han determinat el partit i que han anat cap a un costat o cap a un altre. Però també han hagut partits que hem guanyat i hòstia, he tingut la sensació de dir gràcies a Déu, això... Bueno, doncs tota aquesta inquietud és el que m'ha fet pensar que realment el rumb no va bé, perquè és un objectiu molt, molt alt i s'ha d'estar molt bé, s'ha d'estar un punt molt, molt òptim. Vull dir, crec que té que ser molt regular, té que ser molt òptim, ja té que haver-hi una determinació, té que haver-hi que els jugadors tinguin clar una idea i que aquesta idea se surti poc del guió, i ara mateix no sento això. Jo a dia d'avui per això he pres aquesta decisió i torno a repetir, no és un tema d'un FUE, perquè és que realment jo ja ho vaig dir, és molt difícil que amb un descens, en un moment que molts jugadors volen o pensen que poden jugar més a dalt, amb jugadors que marxen i tal, amb contractes que baixen i se senten com desprotegits, hòstia, quina injustícia. Hòstia, són moltes coses que mentalment són molt difícils de reconstruir. Jo us ho vaig dir, és que jo el primer dia que baixem, jo tinc que donar ànims a tothom i jo estic destrossat. Jo sóc el primer que estic, que em sento res, un 0 i un 8. Però m'he d'aixecar, no? I una miqueta entenent que tot això ha anat pues, amb una evolució normal, és normal que la jornada 12 pues, les coses encara s'estiguin començant a pair i al final pues, no estiguin acabant de sortir, no? I ara pues, estem al punt que crec que tothom comença a adonar-se'n de la realitat, no? Que som al Girona, que estem a una situació que tothom espera més i que gent que té contractes millors que tenen que donar més. I tot això el futbol va marcant i ara ens anem a intentar que tots aquests jugadors i tot el cos tècnic que estarà pues, siguem responsables i nosaltres com els màxims responsables estiguem a l'altura de lo que volem, una miqueta el que volem aconseguir. Una només sobre la plantilla que n'has parlat, que hi creus molt, vistes aquestes 12 jornades, creus que falta alguna cosa o tens clar ja que vols o voldràs reforçar-la? Bueno, jo veient una miqueta aquestes 12 jornades segueixo pensant que no hem vist encara el potencial de la plantilla a nivell de general. Jo crec que hi ha molta competència, però a la vegada no sento que hi hagi un màxim nivell competitiu i que s'estigui forçant el màxim rendiment. Per això també és una de les qüestions que també penso que hem d'intentar assolir. I com a sensació que puc tenir és que realment s'estan fallant amb zones de camp que crec que nosaltres sempre hem sigut molt, molt, molt d'això, no? Vull dir, crec que realment defensivament estem tenint molts gols en contra i això fa que tinguem que millorar. I com a la meva feina, el punt de crítica que m'ha pogut posar, doncs està clar que aquest perfil de pivot defensiu que tothom tant m'ha reclamat durant aquest estiu i que tant s'ha parlat, doncs, veient els resultats que van fins a dia d'avui, que no vol dir que no hi cregui que m'agrada més tenir aquest tipus de pivot que no l'altre, doncs, potser sí que en moments de partits que jo he sentit que realment potser sí que un perfil de jugador així hagués anat bé en aquell moment del partit.
Sí, Quique, perdona si t'ho han preguntat mentre era fora. Canvi d'entrenador, sempre hem estat parlant aquí de límits salarials, de moviment de jugadors. Et condicionarà molt si hi ha canvi d'entrenador finalment, en vingués un altre a part de Moreno, per si a l'hivern has de fer algun retoc de plantilla o en aquest sentit podràs anar tranquil? Bueno, tranquil, no, tampoc no ho sé, perquè això, no, els números són sempre... Vull dir, al final jo crec que el club ha fet un gran esforç i realment aquí no anem sobrats de res, ni molt menys, al contrari, jo crec que tenim que saber administrar molt bé l'economia del club, però a la vegada crec que hi ha un objectiu i que la gent el que vol és intentar pues, aconseguir-lo, no? I penso que bueno, es treballarà d'una forma, des de les nostres circumstàncies, les nostres condicions que puguem, a realment, si tenim que portar algun jugador per reforçar, doncs crec que es podria fer, i si al final es pren la decisió de portar un nou entrenador perquè es pren, doncs també crec que es podria fer, però dintre d'uns arguments naturals de sentit comú de com està el club en aquests moments. Una última cosa. Vas parlar, bueno, el Girona segurament si d'alguna cosa va sobrar aquest talent, sobretot a tres quartes parts del camp, però en la teva última compareixença vas parlar al Fuenlabrada, no? D'equips amb actitud, tal. Tu veus aquesta plantilla capacitada doncs, per arribar a nivell d'actitud i d'esforç doncs, al nivell d'aquestes altres plantilles que tenen menys qualitat, segurament? Si volen pujar, sí. Si no volen pujar, pues no. Vull dir, aquesta és el que sento. Vull dir, realment crec que aquesta plantilla és una plantilla que té talent i que hi ha bons jugadors que han demostrat anys que realment són futbolistes que molts d'ells han donat rendiment a categories més altes, però avui estem on estem. I torno a repetir, vull dir, a mi... La fam que me demostra el Fuenlabrada pues potser m'agrada més que el que veig a Montilivi avui, en coses, no? I llavors, si tu em dius, però quina plantilla te quedaries per intentar aconseguir l'objectiu? Te diré, no, me quedo amb el Girona, no? Per mi són molt bons i ho sento, no? Però jo crec que els primers que a vegades volen, però a vegades no, i no poden, són ells, no? I jo crec que estan en aquest punt, jo no crec que sigui un tema tampoc d'actitud, perquè no ho penso, és un tema de coco, és un tema individual, de persones, bueno, de crear aquest grup, i sincerament crec que els jugadors estan en un punt que s'estan adonant que tenen que fer un pas endavant, i crec que això és el més important. I crec que aquí ara mateix el més important és que ells se n'adonin que tenen que fer un pas endavant. I des del que sent que ho està fent bé, el que sent que no ho està fent bé. Vull dir, tots tenen que fer un pas endavant i intentar posar en comú un objectiu. I si tots fan això, jo estic convençut que veurem un canvi.